Anem a fer un canvi de decúbit supí a lateral esquerra amb un sol professional. El primer el que farem és explicar-li a la persona el que farem, preparar també el material. Anirem cap al llit, el tenim estirat en decúbit supí. Baixarem la barana, en aquest cas, del, del cantó esquerre. Li direm a la persona amb les que la seva mà dreta es toqui l'espatlla esquerra. Col·locarem el seu peu dret semiflexionat per sobre per sobre de l'esquerra. Després procedem a agafar el nostre braç dret, el posarem sota la seva espatlla i l'agafarem per la part del fèmur, Sí, més o menys i després farem el moviment. Una vegada estiguem de cubit lateral esquerra, li direm si està bé. Si és així, li posarem la mà bé en aquest cas podríem posar-li alguns coixins, de, depenent del que sigui, pujaríem la barana per seguretat i la transferència al moviment ja està feta.